En aquest vídeo treballarem amb les equacions de la posició i de la velocitat per al moviment rectilini uniformement accelerat. L'equació de la posició d'un mòbil en unitats del sistema internacional és igual a 2 més 7 per temps menys temps al quadrat. Hem de calcular la posició inicial ja als 2 segons, indicar la velocitat inicial i l'acceleració, calcular la gràfica, dibuixar la gràfica posició-temps, escriure l'equació de velocitat i dibuixar la gràfica de velocitat-temps. Una vegada llegit el problema, comencem amb les dades. Les dades d'aquest problema són l'equació de la posició, que depèn del temps, que és igual a 2 més 7 per temps més temps al quadrat, i que es tracta de l'equació d'un moviment rectilini uniformement accelerat, ja que és una equació de segon grau en la que el temps està elevat al quadrat. A l'apartat A hem de calcular la posició inicial i la posició als 2 segons. Per calcular la posició inicial substituïm com a temps 0, aleshores ens quedarà 2 més 7 per 0 menys 0 al quadrat, que és 0, aleshores el resultat és 2 metres. Aquesta és la posició inicial. Per calcular la posició als 2 segons substituïm com a temps 2 segons, aleshores ens quedarà 2 més 7 per 2, menys 2 elevat al quadrat, que són 4, aleshores 2 més 14 menys 4, ens queda un resultat final de 12 metres. En l'apartat B hem d'indicar la velocitat inicial i l'acceleració i per això el que farem serà comparar aquesta equació, la de la posició, amb l'equació general del moviment rectilini uniformement accelerat, on veiem que el terme independent és igual a 2, per tant la posició inicial és igual a 2, que el coeficient que multiplica el temps és la velocitat inicial i que té un valor igual a 7, i pel que fa al coeficient que multiplica el temps al quadrat, que és un mig de l'acceleració, en aquest cas és igual a menys 1. I ens servirà per poder calcular l'acceleració. La velocitat, com ja hem dit, és igual a 7 metres per segon, i un mig de aquesta acceleració és igual a menys 1, de manera que passem el 2 a l'altre costat multiplicant i ens quedarà igual a menys 2 metres per segon al quadrat. Si este valor d'acceleració el substituïm en l'equació general, ens quedarà menys 2 dividit per 2, que dona un resultat de menys 1 que multiplica el temps al quadrat. Per tal de dibuixar de l'apartat C la gràfica posició-temps, anem a construir una taula de dades de posició i temps. Donant valors al temps, calcularem la posició amb l'equació de posició d'aquest moviment, de manera que ja hem vist que a 0 segons la posició és igual a 2 metres, i així podem anar substituint valors del temps, per exemple 0,5, substituirem 2 més 7 per 0,5, menys 0,5 elevat al quadrat, fent el càlcul queda una posició de 5,25 metres, si el temps és igual a 1, substituint 2 més 7 per 1 menys 1 al quadrat, ens queda una posició de 8 metres i donant més valors al temps, per exemple 1,5, calcularem diferents posicions. Amb aquesta taula de dades ja podem construir la gràfica posició-temps, que veiem que es tracta d'una paràbola, en la que conforme avança el temps el desplaçament és menor. Per exemple, de 0 a 1 segon en el primer segon del moviment, la posició passa de 2 fins a 8 metres de distància, de manera que el desplaçament és de 6 metres. Si agafem un interval de temps diferent, d'un segon també, però per exemple de 2 a 3 segons, l'interval de temps també és d'un segon, però ara el desplaçament va des dels 12 metres fins als 14 metres i la distància recorreguda és de només 2 metres. Aleshores el mòbil va frenant. Per tal d'escriure l'equació de la velocitat partint de l'equació general de velocitat del moviment rectilini uniformement accelerat, en la que la velocitat en funció del temps és igual a la velocitat inicial més l'acceleració per el temps, i substituir les dades que havíem trobat a l'apartat B, tenim que aquesta velocitat va ser igual a 7 menys 2, que és l'acceleració per el temps.
I aquesta és l'equació de velocitat. Per tal de dibuixar la gràfica velocitat-temps, anem a construir també una taula de dades de velocitat-temps, en la que per tractar-se de l'equació d'una línia recta, en dos punts seria suficient. Substituint dades per a temps igual a 0, ens quedarà 7 menys 0, per tant, porta una velocitat de 7 metres per segon, que és la velocitat inicial. Si el temps és, per exemple, d'un segon, ens quedarà 7 menys 2, per tant 5 metres per segon. Amb altres dades obtenim altres valors de velocitat i la gràfica de velocitat-temps, com ja hem dit, és una línia recta en pendent descendent, ja que la velocitat va disminuint amb el temps. I quan el temps és de 3,5 segons, tindrà un valor de 0 metres per segon. I fins ací el problema que havien de fer. En la que conforme abans que veiem que es tracta d'una paràbola, en la que conforme avança el temps, cada vegada el desplaçament és inferior.